La Fira d'Atraccions de València s'ha convertit en un clàssic de les festes nadalenques. Grans i menuts visiten les seues instal·lacions i gaudeixen d'un matí, una vesprada o una nit divertida gràcies a la gran quantitat i diversitat d'atraccions amb les que compta. La climatologia viene igual, o sea, es mejor que haga, está haciendo la temperatura ahora perfecta, pero los días de Navidad la gente sale a la calle, están los centros comerciales cerrados y solo tienen para estar en la feria. La feria es típica en las Navidades de Valencia. La gente la coge muy, muy a gusto y como verás, la tenemos llena ahora mismo. Entre les atraccions infantils destaquen Aqualandia, els Gigeraxtics, el Escalestric, l'Infable Simpson o les barques d'aigua. Els adults també poden gaudir de l'altura d'atraccions com la Sènia Gegant, el Tren de la Bruixa, Horror, Polp, Supercanguro i la Roda de Cavallets. Las atracciones pues te dan muchísima felicidad y energía. Encara estàs a temps de gaudir de les seues atraccions, ja que la fira romandrà oberta fins al 26 de gener. El último fin de semana de la feria lo hacemos a mitad de precio, que será este año 24, 25 y 26 de enero. Cada atracción baja el precio al 50%. Quasi dos mesos on la diversió per adults i xicotets està assegurada.